Bé, la intenció d'aquesta moció, des del nostre grup municipal, és mostrar el nostre rebuig a aquesta política de repressió, de persecució, de càstig que entenem que el govern, especialment un regidor del govern, ha portat contra 4 veïns per participar en una concentració contra la violència policial que va viure aquest país l'1 d'octubre i que va tenir lloc el 2 d'octubre a les portes de Can Puig. Entenem que darrere d'aquesta política, i per això no només parlem del regidor que va presentar les denúncies, sinó que hi ha una intencionalitat política al darrere del govern i que hi ha una voluntat de criminalitzar la protesta i de judicialitzar la vida política. És per això que nosaltres mostrem amb aquesta moció una altra vegada el nostre més enèrgic rebuig. Com bé sabem tots els membres del ple, però en tot cas també per la gent, al ple de novembre ja vam presentar, quan vam conèixer que s'havien presentat aquestes denúncies, una moció molt semblant, en què explicàvem els fets i enteníem i denunciàvem i demanàvem especialment la retirada de les denúncies i que reprovés el regidor que havia presentat aquestes denúncies. En el debat amb el plenari, amb totes les forces polítiques, van sortir diverses veus dels grups de l'oposició que ens van proposar la proposta de retirar aquella moció amb la idea, tal com havíem expressat nosaltres també, que enteníem que hagués estat lo lògic, de propiciar un espai de mediació per tal que hi hagués un acord i que això anés acompanyat d'una retirada de les denúncies. Malgrat no tenir les garanties de la retirada d'aquestes denúncies, des del nostre grup municipal vam accedir a no presentar aquella moció al final, ja diem, en favor d'un consens i de la possibilitat que sobretot es pogués arribar a un acord que estalviés el judici. El procés de mediació va tenir lloc, és a dir, els denunciats van participar en la mediació. Va haver-hi 2 sessions, més de 8 hores de participació d'aquesta mediació i al final no hi ha hagut un acord entre les parts. Des de la part dels denunciats i nosaltres hi coincidint, el que s'ha detectat, evidentment, quan al final el que demanava la part denunciant, que en cap moment ha retirat les denúncies, sinó que es va accedir al procés de mediació, tot i que el nostre grup, i crec que no érem l'únic, va entendre que la retirada de la moció del ple havia d'anar acompanyada de la retirada de les denúncies per tal que el procés de mediació es pogués portar en unes condicions que garantissin a tots els que hi havien de participar, doncs malgrat això, i que hi van participar, malgrat les denúncies fossin, doncs se'ls demanava als denunciats una reparació pública, sense més concreció, que tant per als denunciats com per nosaltres l'únic que tenia una voluntat d'humiliar i de castigar, un altre cop menystenint les possibilitats d'entesa, del diàleg i de la mediació a la que haurien, entenem nosaltres, que haver apostat. Malgrat tot això, el regidor, i ja diem per nosaltres amb una decisió política, decideix tirar endavant amb les denúncies i nosaltres, que malgrat es va fer la mediació, malgrat les voluntats expressades en aquest ple, es porta avui, entenem que avui, perquè és avui que ha tingut lloc el judici, en una situació límit, amb una clara expressió, tant per part del denunciant com pel conjunt del govern, de reprimir i de castigar aquestes persones. És cert que una part d'aquesta moció, en certa manera, ha quedat desfasada perquè el judici s'ha celebrat avui, però també és cert que aquest judici, que com dèiem ha tingut lloc aquest matí contra aquestes 4 persones, ha posat de relleu encara més el caràcter polític i el caràcter malintencionat d'aquesta acció que ha desenvolupat el senyor regidor Fran Perona. Perquè més enllà de fer passar el tràngol a aquests 4 veïns acusats i amenaçats d'afrontar un procés judicial, s'ha posat en evidència que ni el propi denunciant ha estat capaç de defensar tot allò que recollia la denúncia i, sobretot, tot aquell gran discurs victimista que l'alcaldessa ens va fer en aquest ple. Per nosaltres, vostès volien denunciar una suposada fractura social i, en realitat, del que es tractava era de generar aquesta fractura social per vostè treure'n rèdits polítics i electorals. És així de clar, no hi havia res de res.
com ja vam mantenir en el seu dia, tot es basava en mentides, en tergiversacions i en exageracions amb la única intenció de reprimir per poder fer callar aquells que, entenem nosaltres, no combreguen amb les idees del seu govern. Ni els testimonis, ni les imatges que han donat suport a la denúncia presentada pel senyor Perona han recolzat aquesta explicació que en aquest plenari se'ns va fer sobre el que havia passat i que recollia la denúncia. Tant és així que el propi fiscal ha demanat l'absolució dels encausats. Per tant, entenem nosaltres que davant de tota aquesta situació que s'ha exposat en el judici, que el denunciant o la posició del denunciant ha arribat a arrossar el ridícul, ha posat més de relleu el caràcter purament d'intentar posar por en persones que protestaven, que venia d'una dinàmica de protestes que s'havien donat en el ple, que es van donar en el carrer i que el govern no està disposat a acceptar a tots aquells que dissenteixen. Tant és així que ja dic que com el fiscal ha demanat l'absolució, malgrat això, la part acusadora i amb aquesta voluntat de seguir reprimint ha demanat multes de 300 euros per cada un dels acusats. Nosaltres, com a grup municipal, i ja diem, en solidaritat amb els acusats, sobretot mentre desitgem, i que ha quedat vist per sentència aquest judici, desitgem l'absolució, sí que volem aprofitar per reafirmar-nos en una de les coses que també ha versat sobre aquesta denúncia i que es va expressar també en aquest ple, i és que nosaltres estem convençuts que protestar i lluitar per allò que un creu i que un defensa, i més quan ho fa democràticament, de forma pacífica, mai pot ser un delicte. I que nosaltres, davant de la seva proposta repressiva, que aprofita l'onada i el context actual en el que es dona d'una repressió generalitzada amb una causa general contra l'independentisme, doncs nosaltres mantenim aquesta posició i en això hem donat suport als denunciats que no ens faran callar. I coincidim en una cosa, que la posició seva i del seu govern abans, durant i després de l'1 d'octubre és una actitud indigna. Indigna d'algú que diu representar el conjunt de la ciutadania del seu municipi. Un govern que va negar el debat entorn a quin havia de ser el paper de l'Ajuntament en l'1 d'octubre. El va negar. Un govern que no va complir amb una moció que va aprovar aquest ple abans de l'1 d'octubre per fer un seguit d'accions de suport al referèndum d'autodeterminació que va convocar el govern de la Generalitat. I un govern, el seu, que va rebutjar totes aquelles demandes que des dels grups de l'oposició li vam fer. Per això nosaltres també creiem que la seva actitud entorn a això ha estat indigna. En definitiva, nosaltres presentem aquesta moció perquè volem que el ple prengui una posició en relació a això que ha passat. Per nosaltres són uns fets molt greus. És evident que el judici, entenent que el fiscal ha demanat l'absolució dels encausats, segurament, ho esperem i així ho desitgem, no tindrà el resultat que voldria el denunciant, el senyor Perona, que és una condemna. Però sí que entenem que a nivell polític, com a plenari, hem de respondre d'una forma adequada a l'alçada de la gravetat del que entenem que és una persecució política, clarament. Volem que es posicioni sobre l'actitud que ha mantingut el govern i en concret el regidor, sobretot entenent que des del novembre fins avui hi ha hagut un termini en el que a més hi ha hagut un procés de mediació en què es podria haver canviat aquesta idea de mantenir la denúncia i que el regidor, i nosaltres entenem com una estratègia política del conjunt del govern, ha decidit mantenir la voluntat de denunciar i de portar a judici aquestes persones. Nosaltres creiem que si avui no hi ha un rebuig clar d'aquest ple, estarem sentant un precedent sobre el que un representant polític, en la seva posició d'autoritat, perquè això no ho oblidem, si en algun moment algú creu que hi ha un delicte és perquè la persona que presenta la denúncia ostenta un lloc de poder dins de l'Ajuntament i per tant es fa com una falta del delicte que sembla que s'imputa, és una falta de respecte a l'autoritat. Nosaltres entenem que si no hi ha un rebuig clar d'aquest ple, sentarem un precedent sobre les possibilitats que des del poder s'aprofiti per reprimir tot aquell que decideixi protestar i entenem que això no és acceptable. I a més pensem que hem de prendre una posició clara i reprovar aquesta actitud perquè no es torni a repetir.
Per nosaltres, claríssimament, i ho exposem en la moció, evidentment no demanarem retirar les denúncies, malgrat hi és, perquè això ja no té sentit, però sí demanarem la reprovació i demanarem que la reprovació, a més, tingui conseqüències clares. Si ho aprova aquest ple, l'alcaldessa haurà d'assumir que la reprovació d'un regidor ha de tenir conseqüències. I nosaltres presentem aquesta moció amb la idea que s'ha d'afrontar una disjuntiva. És a dir, o validem una actitud repressora per part del govern o reprovem una actitud repressora. I per nosaltres aquí no valen termes mitjos. Vull dir, la situació ha donat, després d'aquests 3 mesos de temps, en què tothom ha pogut saber què ha passat, en què hi ha hagut una part amb una voluntat d'arribar a un diàleg i una entesa que no acabés en un jutjat i una altra que ha anat a humiliar i a castigar fins al final, entenem que aquí no hi ha posicions equidistants possibles, creiem nosaltres, i que evidentment la neutralitat, com passa sempre, cau del bàndol repressor. Per això demanem que aquesta reprovació, ja li demanem a l'alcaldessa directament, impliqui una dimissió, evidentment, i que el ple en el seu conjunt doni una resposta clara i contundent a la gravetat del que significa denunciar i perseguir a 4 veïns del municipi per protestar. Gràcies.